Aquest any estem de celebració. Després de 40 anys, sí, 4 dècades, In3 fa un pas endavant. Ara us expliquem el perquè de tot plegat. Celebrem 4 dècades caminant al costat de les persones. Renovem la nostra imatge, però això no és només un canvi de logo, és molt més. És tota una declaració d'intencions. Doncs el nou logotip d'In3 neix d'una idea molt clara, que és acompanyar, ja que l'entitat el que fa és acompanyar les persones, fer xarxa i crear comunitat, i així poder evolucionar amb elles. El logotip és un símbol dinàmic, així com ho és l'entitat, que està en constant moviment i evolució. Veureu que el nou logotip d'In3 són 3 rodones entrellaçades que simbolitzen l'acompanyament de l'entitat quan ho necessitis. El més important era que el logotip parlés el mateix idioma que nosaltres i és per això que el vaig fer molt clar, molt proper i sobretot versàtil. Vaig triar una tipografia amb un gruix que li aportessi molta llegibilitat per tal que aquest logotip es pogués adaptar a tots els àmbits, serveis i formats que es requereixen. De cara als colors, mantenim la base de magenta i turquesa i com l'entitat evoluciona, hem agregat el groc i el lila, que representen la creativitat i el feminisme. Què, Sara, t'he convençut? I tant que sí, Isa. I com que In3 és una entitat que evoluciona, també ho han fet les icones de les diferents àrees. Va, us les explico. Perquè totes les formes de família són vàlides, per l'àrea d'infància i famílies hem apostat per una representació gràfica i simbòlica de la diversitat familiar, expressant així la pluralitat i la riquesa de les estructures familiars actuals. L'àrea d'infants, joves i comunitat la representem amb diverses mans traçades amb línies simples i expressives, on cada mà és única. La icona de l'àrea de salut mental són 2 expressions emocionals contrastades, una de somrient i una altra de trista. Aquesta composició fa una clicada d'ull a la importància de reconèixer i cuidar el benestar emocional des de ben joves. Per l'àrea de justícia i inclusió comunitària hem triat el concepte d'equitat. No es tracta de donar a tothom el mateix, sinó de garantir que cadascú rebi el suport necessari per assolir les mateixes oportunitats. A l'àrea de promoció de l'autonomia hi veiem una figura humana on al mig hi destaca una bombeta, símbol universal de les idees, la llum i el potencial interior. Per què? Doncs perquè totes les persones tenim capacitats, talent i coneixement per aportar, independentment de l'edat o de si es conviu o no amb una discapacitat. La imatge de l'àrea d'igualtat i feminismes mostra un cercle obert, un element que convida a imaginar un espai inclusiu, en moviment i permeable al canvi, on les identitats no es trenquen ni es limiten. D'aquest cercle neixen 3 símbols ben reconeixibles: el símbol femení, el símbol masculí i el d'identitat no binària. L'àrea de noves oportunitats mostra una figura humana de la qual emergeixen diversos símbols i formes des del cap, com si fossin idees, intuïcions o inspiracions. Aquest flux d'elements visuals representa la creativitat, la capacitat d'imaginar nous horitzons i de donar resposta a allò que encara no existeix. Una bombeta sobre uns llibres simbolitza l'àrea d'investigació social d'In3. La bombeta, com a metàfora universal de les idees i la innovació, emergeix del coneixement representat pels llibres, mostrant com la recerca genera llum i comprensió a partir de l'estudi rigorós i l'anàlisi crítica. I encara una cosa més, volíem que la imatge parlés clarament del propòsit. És per això que també l'hem incorporat al logotip. A In3 amb les persones fem de les diferències oportunitats.